presentació dels tres grups de competició de l'Escola de Dansa Track Dance per aquesta temporada. Cada conjunt va fer un ball. Els nou integrants d'X-Face competeixen en dansa urbana en categoria júnior. És la darrera ocasió perquè l'any vinent faran un salt d'edat i passaran a la modalitat youth. X-Face té moltes ganes de començar a ballar. Nosaltres competim a Junior A i aquest ball jo crec que és el més potent de tots i el que més cansa, és el més enèrgic. Però val la pena cansar-se i acabar que no podem més perquè ho donem tot i gaudim molt d'aquest ball i és molt guai i molt divertit. El ball d'X-Face, igual que els dels altres dos grups, està pensat i dirigit pel coreògraf Jota. Jota va seguir de prop l'actuació de tots els conjunts. Foxys, el segon grup del dia, amb 9 balladores i balladors més, competeixen en categoria infantil. Aquest 2024 serà la tercera temporada com a conjunt estable. Anem com de la Índia, així és. Esparracats. Que som com una selva, que som com nens perduts, que estem descontrolats i per això hem de fer el ball molt fort. I ens trobem en una altra, per exemple, els nois anant en una part i les noies en una altra i després es troben i és com si fossin d'una altra raça. I veuen que en realitat no, s'assemblen bastant i que pensaven que no. Precisament l'Agnès i el Nil del grup Foxys formen el tercer grup de competició de track dance. Es tracta de la primera parella mixta de danses urbanes de l'escola. Va ser la que va obrir l'exhibició.